La selecció catalana ha aconseguit posicions de podi al 21è Campionat d'Espanya per seleccions autonòmiques de menors. En categoria masculina, després d'una dura semifinal davant de la selecció madrilenya, els nois han aconseguit plantar-se a la final, aconseguint un subcampionat després de caure per 1-2 davant de la Federació Andalusa de Pàdel. En categoria femenina, el combinat català s'ha desfet per 2-1 davant de la Federació de Castella-La Manxa, aconseguint la tercera posició. Despedim d'aquest Campionat d'Espanya per equips de València amb un sabor una mica agridolç per haver perdut la final, perquè hem vist que tenim opcions de guanyar-la, però com tenim ara en l'equip tornarem més forts. L'any vinent tornarem més forts i anirem a per títol. Bueno, i referent a les noies, marxem amb una tercera posició. Veníem de 2 anys guanyant a primera i bueno, una mica dur, però penso que positiu i l'any que ve més millor. La Federació Catalana de Pàdel felicita els nostres jugadors, jugadores i cos tècnic pels èxits assolits. Tenim la gran alegria d'haver arribat a la final amb la selecció masculina, que només ha estat 2 cops a la història de la federació, aquest fet, i amb les noies hem aconseguit un tercer lloc després d'una gran i lluitada i patida semifinal contra València. Dir-vos que els nois, com sempre, i les noies han estat a un nivell excepcional i s'han comportat superbé. Força al pàdel català!